Adéu, Anna. Elsa, espera't. No, l'únic que vull és protegir-te. No m'has de protegir de res, no tinc por. No em tornis a tancar la porta. No me'n vull anar. No te'n pots treure del mig, m'has d'escoltar. Per primer cop des de fa segles, per fi crec que ja ho he entès. Per primer cop des de fa segles, ja no ens pot separar res. Podem baixar juntes de la muntanya. La por és cosa del passat. Per primer cop des de fa segles, jo et faré costat. Anna, vés-te'n, sisplau, sigues feliç. Torna amb el sol i deixa aquest lloc gris. Sí, però... Ja ho sé, el que fas, ho fas per mi. Sola m'estic, però jo sóc lliure aquí. Vés-te'n ben lluny i no us faré patir. Veig que no ho saps tot. Què és el que no sé? Doncs que la cosa és bastant greu. Què és això tan greu? Arandel és ple de neu. Què? Has provocat un hivern etern a tot arreu. A tot arreu? Sí, però ho descongeles i ja està. No puc, no sé com fer-ho. Esclar que pots, segur que pots. Per primer cop